El sector agrari espanyol i valencià afronta un futur ple d'incerteses i dificultats. El seu pes dins de l'economia va minvant progressivament i la crisi citrícola ha agreujat encara més la situació. Tot i això, una part de les esperances estan posades en un cultiu que creix dia a dia, l'alvocat. I és que, segons un informe de Bankia Studios, el pes de l'agricultura en l'economia valenciana és d'un 2,3%, per davall de la mitjana d'Espanya, on esta dada ha pujat en 2018 un 0,9%, el menor avanç en 4 anys. I el pes de l'ocupació agrària dins del total, sense incloure indústries auxiliars, és només d'un 1,1% a la comunitat valenciana. A banda del Brexit i la política d'arancels de Donald Trump, l'agricultura valenciana té unes debilitats estructurals. Una de las principales debilidades del sector agrario valenciano es la reducida dimensión de las explotaciones y la dispersión parcelaria, ya que ello dificulta la modernización, el desarrollo de potentes estructuras comerciales y la capacidad para introducir nuevas tecnologías. Tot i això, Andalusia, Catalunya, la Comunitat Valenciana i Múrcia concentren les 2/3 parts de les exportacions de productes alimentaris. I hi ha un cultiu amb una puixança creixent i més rendible, l'alvocat. No deja de ser un producto de, entre comillas, kilómetro cero, que nos ha pasado 2-3 semanas en un viaje transoceánico y que en pocas horas puede estar en cualquier parte de Europa. Ese es un valor añadido que otros aguacates de otras partes del mundo no tienen. Espanya és actualment l'únic país de la Unió Europea que produeix i exporta l'alvocat dins de la Unió.